l'obra del govern republicà, del govern independentista i d'esquerres, i l'aposta per la negociació per resoldre el conflicte polític que permet acabar amb la repressió i obrir camins no ha estat o bé prou valorada per la ciutadania o la ciutadania ha considerat que ara li toca a algú altre liderar una nova etapa. Avui també constatem que l'oposició, el govern independentista i d'esquerres, l'oposició el govern republicà, PSC i Junts han guanyat. La polarització ha guanyat i ha marcat els resultats. Per tant, correspondrà a l'oposició al govern republicà, a PSC i Junts, gestionar la nova etapa que s'obre a partir d'avui amb la configuració del nou Parlament. Esquerra Republicana assumirem la voluntat de la ciutadania i, per tant, treballarem per continuar amb el nostre projecte polític i ho farem en el lloc on la ciutadania ha decidit que estiguem, a l'oposició.